Dia, fantàstic dia, avui per ser aquí amb tots vosaltres, amics tirolesos. Guten Tag, liebe Tiroler. Wir sind aus Katalonien gekommen, um mit euch gemeinsam Andreas Hofers zu gedenken. Alle Völker haben historische Personen, haben Helden, in denen sie Werte, Handlungen und Einstellungen erkennen, die man als nachahmenswert empfindet, weil sie zeitlos und überall gültig sind. La seva grandesa és celebrada pels assoliments de la seva acció en vida i perquè tots ells, Andreas Hofer, Robert Burns, Lluís Companys, ho aconseguiren malgrat les seves mancances, les seves limitacions, i és aquesta humanitat que els fa més propers a les nostres pròpies mancances. I la seva lluita, lluny de ser la lluita d'emperadors i déus, continua essent la nostra lluita, la d'en Flòria, la de l'Egon, la del Miquel o la Meritxell, la lluita de la gent, que es reconeix com a col·lectiu i es defensa, i lluita, i resisteix, i avança. Les pors i els dubtes no han estat mai aliens als grans personatges, i és precisament el coratge d'Andreas Hofer per a sobrepassar les incerteses el que agraïm, reconeixem, celebrem i festegem avui aquí a Meran, i amb ell tots junts cridem visca el poble, visca el Tirol. Ihre Größe überdauert die Zeit. Mögen Sie nun Andreas Hofer, Robert Burns für Schottland oder Lluís Companys für uns Katalanen heißen. Trotz ihrer Mängel gelang es ihnen, diesen Persönlichkeiten über sich hinauszuwachsen und einen Kampf zu führen gegen Mächte, die stärker waren als sie. Dieser Mut soll uns Vorbild sein. Und dieser Mut soll uns leiten, um auf unserem Weg in die Freiheit Fortschritte zu machen und weiterzukommen. Ängste und Zweifel gehören dazu, doch es ist der Mut, der Andreas Hofer ausgezeichnet hat. Der Mut, Unsicherheiten zu überwinden, und deshalb feiern wir ihn heute in Meran und rufen laut, es lebe Tirol. Andreas Hofer li van matar el cos, però avui aquí hi haurà gent de diferents pobles, terres, cultures. Venim a celebrar amb tots vosaltres allò que l'adversari mai li va poder prendre ni mai li podrà prendre: la victòria de la seva vida. La victòria de Hofer no només va ser guanyar la batalla a Napoleó, que també. La victòria de Hofer va ser quan decidí, aquell moment que decidí viure la vida de lluita per amor a la seva gent, a la seva terra i els seus costums, quan decidí entregar la seva vida allò que és correcte de fer independentment de la mida de l'adversari. I això també ho pots fer tu, ho podem fer nosaltres, avui, sense excuses. Man konnte Andreas Hofers Leid bilden, aber wir sind heute hier in Meran, um mit euch seiner zu gedenken. Wir sind hergekommen, um zu zeigen, dass ein Feind zwar den Leib eines Helden töten, ihm aber niemals sein Leben nehmen kann. Denn in unseren Gedenken wird er weiterleben. Andreas Hofers größter Sieg war nicht der Schlachtensieg über Napoleon. Andreas Hofers Sieg war es, für sein Volk, sein Land und dessen Gebräuche einzustehen, dafür sein Leben zu geben, egal wie stark der Feind auch sein möge. Und auch wir können heute für unser Anliegen einstehen, dafür gibt es keine Ausreden. Perquè el món ha de saber, si és que encara no ho sap, que no hi ha adversari prou gran per aturar els tirolesos, ni per aturar els catalans, ni els escocesos ni els bascs. Cap adversari és prou gran per aturar la gent,
denn kein Widersacher ist in der Lage, Menschen aufzuhalten, die ihr Volk lieben. La gent, els pobles que estimem, talment com l'aire que aspirem, la llibertat, la justícia i la plena sobirania dels nostres pobles. Des dels països catalans, juntem les nostres veus amb Escòcia, Flandes i també amb vosaltres a Subtidor. No ens aturaran, si werden uns nicht aufhalten, perquè ni les seves mentides, ni les seves manipulacions, ni les seves amenaces, ni les seves corrupteles, ni el seu despreci està a l'alçada del nostre amor. No ens aturaran, perquè senzillament els tirolesos, els catalans, els escocesos, els bascs, els flamencs, existim. Wir werden da sein. Ahir, avui i demà existim. Die Welt soll wissen, dass die Tiroler, die Katalanen, die Schotten, die Basken sich nicht aufhalten lassen. Denn kein Widersacher ist in der Lage, Menschen aufzuhalten, die ihr Volk lieben. Menschen, die für ihre Völker Gerechtigkeit fordern, Freiheit und volle Souveränität. Von uns Katalanen ergeht, gemeinsam mit Schottland, Flandern und auch unseren Tiroler Freunden, der Ruf. Sie werden uns nicht aufhalten. Weder Lügen noch Verleumdung oder Drohungen noch Korruption werden uns wanken lassen. Wir werden niemals aufgeben, einfach weil wir Katalanen, Schotten, Basken, Flamen und Tiroler sind. Wir werden da sein, gestern, heute und morgen. Wir werden da sein. Com diu una popular cançó catalana, som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. I com molt bé deia Václav Havel, tots nosaltres hem de tenir clar, l'esperança no és la convicció de l'èxit, l'esperança és la certesa que allò que fem té tot el sentit, sigui quin sigui el resultat, i la nostra lluita, amics tiroresos, té tot el sentit del món. Ein beliebtes Lied in Katalonien sagt, wir sind Katalanen und werden immer Katalanen sein, ob sie wollen oder nicht. Václav Havel, Anführer der friedlichen Revolution in der Tschechoslowakei, meinte, und ich bin mir sicher, Andreas Hofer hätte es genauso gesagt, Hoffnung ist nicht die Überzeugung, dass etwas gut ausgeht, sondern es ist die Gewissheit, dass etwas Sinn hat, egal wie es ausgeht. Und unser Kampf, die Tiroler Freunde, hat einen Sinn. La vida de Hofer és una vida de lluita sense treva contra les mentides de les bales, contra la imposició forçada d'aquells que es creuen en dret a manar-nos només perquè tenen més canons, contra la mort de la sang de les nostres germanes i germans. La victòria de Hofer és el moment quan decidí lluitar contra la desesperança del seu poble, davant la maquinària prepotent de lladres i avariciosos criminals que no tenen mai prou amb el seu tros de terra. Avui, tots els pobles que defensem la diversitat viva i quotidiana de les nostres diferents cultures i que vivim sense por la riquesa que aquestes ens emporten, celebrem l'esperit de justícia, d'entrega i de fermesa d'Andreas Hofer. Hofers Leben ist ein Leben des unaufhörlichen Kampfes gegen die Lüge, gegen den Zwang, gegen diejenigen, die glauben, dass das Recht auf ihrer Seite steht, weil sie mehr Waffen haben, um das Blut seiner Landsleute zu vergießen. Hofers Sieg ist der Moment, als er beschloss, aufgrund der Verzweiflung seines Volkes gegen die arrogante Machtpolitik von Lieben zu kämpfen, die nie genug haben werden mit einem Stück Land. Heute sehen wir hier Völker, die die Vielfalt ihrer Kulturen verteidigen, nicht die Vielfalt von wertlosen Protokollen und Erklärungen und die ohne Angst vorangehen. Ehren werden wir daher den Geist der Gerechtigkeit, des Mutes und der Selbstbestimmung, der Andreas Hofer eigen war. Jawohl. Tots junts, quasi dos segles després, continuem lluitant la batalla contra els que il·lusament
intenten negar-nos com a pobles. I per això avui, celebrant la vida d'Andreas Hofer i no pas la seva mort, derrotem un cop més la intolerància, l'ocupació i el despotisme estatal dels que s'imposen a la tossuda voluntat popular. Com diríem a Catalunya, visca la terra, visca el poble, mori el mal govern. Setzen wir heute, fast 200 Jahre später, den Kampf gegen jene fort, die uns das Recht absprechen, als freie Völker zu leben. Und deshalb lasst uns heute Andreas Hofers gedenken und nicht derjenige, die Intoleranz zeigen, indem sie den klaren Willen des Volkes leugnen. Denjenigen rufen wir Katalanen zu. Es lebe unser Land, es lebe unser Volk, wegen der korrupten Regierung. L'ISEC, International Commission of European Citizens, ens fem nostre el pensament de Martin Luther King quan afirmava que la injustícia a qualsevol lloc és una amenaça per la justícia a tot arreu. I és tots junts que hem de combatre la injustícia que és que els nostres pobles tinguin dificultat per exercir la democràcia. Via Ale, tots junts, demòcrates, alemanys, lituans, finlandesos, holandesos, catalans, austríacs, via Ale. Hem d'aixecar-nos junts a favor i en suport de l'exercici del dret universal d'autodeterminació. Les sobiranies d'uns no poden ser suprimides per decisió d'altres. Per ISEC, la Internacional Comissió d'Europeus Bürger, machen wir uns den Gedanken von Martin Luther King zu eigen. Ungerechtigkeit irgendwo ist eine Bedrohung der Gerechtigkeit überall. Deshalb müssen wir alle gemeinsam gegen Ungerechtigkeiten kämpfen, wenn unsere Völker Schwierigkeiten dabei haben, ihre demokratischen Rechte ausüben zu dürfen und das universelle Recht auf Selbstbestimmung auszuüben. Alle Demokraten, egal ob Katalanen, Deutsche, Niederländer, Flamen, Österreicher, sollten gemeinsam für die universale Verwirklichung des Rechts auf Selbstbestimmung eintreten. Die Souveränität einiger kann nicht das Freiheitsstreben von anderen unterdrücken. Demòcrates d'arreu d'Europa, aixequem-nos per dir nein, per dir no a les imposicions que atenallen el progrés de les nostres cultures, encotillades per uns sistemes polítics que ens impossibiliten tenir veu oficial a la comunitat internacional. Aixecar-nos per a dir sí, sí a una democràcia, com diria Thomas Jefferson, del poble, per al poble i feta pel poble. Amics del Tirol, avui ser un heroi no és pas tan car. Ni de bon tros ens cal ser tan valents com els nostres avantpassats. No hi ha canons ni tancs que ens amenacin dins l'Europa del segle XXI. Però el nostre adversari continua existint. Tot i aquesta Europa que diu defensar la diversitat i la democràcia i avui ens ataca i ens afebleix sigilosament via els grans mitjans de comunicació, via aquella globalització corporativa que no mira de fomentar la riquesa global, sinó que només mira de fer-se ric globalment, eliminar les diferències culturals o via a fer-se hegemònics gràcies al nostre consentiment. Demokraten in ganz Europa sollten Nein sagen zu allen Maßnahmen, die unseren Völkern den Fortschritt versagen und die unseren Völkern verwehren wollen, Teil der internationalen Gemeinschaft zu werden. Und sie sollten Ja sagen zu einer Demokratie, von der Thomas Jefferson, auch hier hat Andreas Hofer sicher zugestimmt, gesagt hat, vom Volk, für das Volk und durch das Volk. Tiroler Freunde, ein Held zu sein, ist heute nicht mehr mit solch großen Opfern verbunden wie damals. Wir müssen im Europa des 21. Jahrhunderts nicht mehr mit Waffen kämpfen wie unsere Vorfahren. Aber unsere Gegner sind dennoch da. Zwar leben wir in einem Europa, das vorgibt, Vielfalt und Demokratie zu schützen. Doch gibt dieses Europa
allzu oft den Wünschen der internationalen Konzerne und der Massenmedien nach. Diese streben nur nach globaler Bereicherung, in dem die kulturellen Unterschiede beseitigt werden sollen. Demokratie und Konsens bleiben da auf der Strecke. Und das Schlimmste daran, allzu oft geben wir dazu noch unsere Zustimmung. Amics, el nostre enemic avui en dia és una idea que vol instal·lar-se en el nostre imaginari quotidià i és aquella que vol fer-nos creure que el món al que aspirem no és possible. Una idea que busca fer-nos desistir, fer-nos mandrosos, indiferents, fer-nos justificar el que per dret és injustificable. El nostre pitjor enemic podem arribar a ser nosaltres mateixos i la nostra desídia. Lluitem-la, lasst uns kämpfen, lluitem-la. És a les nostres mans, en el nostre dia a dia. La nostra victòria és en aquell moment en què decidim no callar. Liebe Freunde, unser Feind ist heute eine Idee, die sich in unser tägliches Leben einschleicht. Diese Idee sagt, dass es nicht möglich sein soll, was wir anstreben. Dass es die Welt, von der wir träumen, niemals geben wird. Wir kämpfen für eine Idee, die uns daran hindert, faul zu werden, gleichgültig zu werden. Lasst uns nicht rechtfertigen, was nicht zu rechtfertigen ist. Unser schlimmster Feind ist unsere eigene Gleichgültigkeit. Unser schlimmster Feind können wir nur selbst sein. Lasst uns dagegen ankämpfen. Lasst uns kämpfen. Es liegt in unseren Händen, jeden Tag. Unser Sieg wird schon allein der sein, dass wir uns nicht für das Schweigen entschieden haben. Wenn Spanien... Wenn Spanien uns Katalanen sagt, quan l'estat espanyol diu als catalans que el nostre país és massa petit per la independència, mentira, sí, lügen, lügen, que no tindrem suficient força econòmica, mentira, quan la nostra llengua no pot sobreviure amb 15 milions d'habitants, sí, lügen, ells menteixen, ens diuen que ja som prou lliures i que podem viure prou bé. Mentira, menteixen, sí, lügen. Wenn Spanien uns Katalanen sagt, dass unser Land zu klein ist für die Unabhängigkeit, sie lügen. Dass wir wirtschaftlich nicht stark genug sind, dann lügen sie. Dass unsere Sprache nicht mit 15 Millionen Einwohnern überleben kann, dann lügen sie. Wenn sie sagen, dass wir schon frei sind und doch ganz gut leben, dann lügen sie. De res ens serveix una vida tranquil·la si no és viscuda com el que som. I els catalans volem viure com a catalans, perquè Catalunya no és Espanya. I Hofer tenia clar que el Subtirol no era francès. I avui tindria clar que el Subtirol és nicht italien. And I wish to take the chance to use the words, the wise words of the Kurdish writer Musa Anta to tell to the Italian state, to the Spanish state, and to the French state this. If my mother tongue is shaking the foundation of your state, it probably means you build your state in my land. Si la meva llengua, mare, fa tremolar les bases del teu estat, voldrà dir que has construït el teu estat en la meva terra. Zu was nützt ein ruhiges Leben, wenn man nicht leben kann, wie man möchte? Und die Katalanen wollen als Katalanen leben, weil wir keine Spanier sind. Auch Hofer war klar, dass die Tiroler keine Franzosen waren und sie sind heute auch keine Italiener. Südtirol ist nicht Italien. Und ich möchte die Gelegenheit nutzen, um mit den weißen Worten des kurdischen Schriftstellers Musa Anta dem italienischen und spanischen Staat zu sagen. Wenn meine Muttersprache die Grundfesten eures Staates erschüttert, dann kann das nur bedeuten, dass euer Staat auf meinem Land errichtet wurde.
La independència que vol Catalunya és aquella que ens permet restaurar la sobirania que ja teníem per a decidir avui quines són les relacions de poder internes i externes que volem. Quanta sobirania volem cedir, a qui, per a què i fins quan. Igual que Escòcia, igual que tots els pobles del món, els subtirolesos també han d'autodeterminar-se per a decidir quanta sobirania volen compartir. Die Unabhängigkeit, die Katalonien anstrebt, ist eine, die unsere Souveränität wiederherstellen wird. Zu entscheiden, welche inneren und äußeren Machtverhältnisse wir wünschen, wie viel Souveränität wir abgeben möchten, an wen, für was und für wie lange. Wie Schottland und alle Völker der Welt steht auch den Südtirolern die Selbstbestimmung zu, um frei zu entscheiden, wie viel Souveränität sie haben möchten. La victòria d'Andrea Schoffer va ser una victòria de la vida. Avui no commemorem la seva mort. Avui hem vingut aquí gent de diferents pobles per a celebrar la seva vida. Andrea Schoffers Sieg war ein Sieg des Lebens. Heute gedenken wir seines Todes. Doch sind hier Menschen von verschiedenen Völkern auch zusammengekommen, um sein Leben zu ehren. I quan li van demanar d'agenollar-se, ell va dir, jo mai faré tal cosa, vull morir aquí com estic, morir en peus, com he lluitat. Dort soll wieder knien, sprach, das tu ich nicht, will sterben, wie ich sterbe, will sterben, wo ich stritt. Una vida viscuda d'en peus. No ens agenollarem, no desistirem, sabem qui som. Ein Leben, in dem man niemals kniet. Wir werden nicht knien, wir werden nicht aufhören, denn wir wissen, wer wir sind. Es lebe die Freiheit. Es lebe Südtirol. Es lebe das freie Katalonien. Visca la Libertad, visca el Südtirol, visca Catalunya Lliure. Thank you.